A la Fira de Valls, a la nostra parada de les nostres tradicions, més que tot trobarem, com que està enfocat de cara a Castell, doncs, ho enfocarem més a castellers, diguéssim. I portarem doncs, des de pantalons blancs, faixes, mocadors, camises, de mostra, mostruari de camises, de xaquetes, bàsicament, i pegatines que també fem d'estelades, de coses que són, diguéssim, complements, diguéssim, per les colles castelleres.